Què us quedeu de la ràdio, de la ràdio que podíem dir vintes, però és la ràdio de fa un temps, amb un gust de ràdio de molt a prop, que és un dels ingredients vostres. La ràdio en públic, en directe, ens quedem amb això, no? Quan fer ràdio era doncs un show i on la gent anava expressament a la ràdio a veure el programa, doncs això ho hem intentat també recuperar a la competència i ve gent i públic en directe cada dia a veure el programa. La ràdio i la interacció, que és una cosa que es va inventar el mateix dia que es va inventar la ràdio. Això, nosaltres continuem, en això som uns clàssics. Escolta, Salvador Escamilla, tu l'has conegut, aquest personatge? Sí, he conegut en aquest personatge, em fa molta il·lusió que rebre un premi que du el seu nom. Era una persona que va donar oportunitat a molta gent quan no se li donava oportunitat, que va saber fer créixer la ràdio en la nostra llengua, no només la ràdio, sinó sobretot la cultura del país en un sentit molt ampli. Quina actitud seria? És una actitud de creixement col·lectiu. Jo crec que una cosa que feia el Salvador Escamilla és que era una persona generosa i era una persona creativa i que era capaç de veure talent on els altres encara no veien talent. I aquestes persones que són capaços de construir el futur són les persones que fan créixer col·lectivament. I jo crec que el Salvador és una d'aquestes persones. Nini, Cristina, Gustavo, Edi, Lil, Fabricio, es la revancha del tango, ya sola, troy locura. Mal professor. Aleshores, els escolto a tots dos a la nit. És a dir, em foten el son en l'aire, perquè comença a la una, és allò de la repetició de la competència, i la veritat és que és molt divertit i alhora és molt patètic veure un tio sol al llit, dormint, i pixant-se a riure fins a les 2 de la matinada. Òscar Andreu, Òscar Dalmau, la competència. Bé, ens fa molta il·lusió rebre aquest premi, entre altres coses, doncs perquè dins l'associació hi ha gent mítica que heu fet ràdio, que és un mitjà que nosaltres ens estimem perquè l'hem mamat des de ben petits, i de fet sempre diem que la competència veu dels grans clàssics, perquè no hi ha res inventat, i l'únic que fem doncs és posar tot allò que hem escoltat durant tota la vida dins d'una Thermomix i surt la competència. Bueno, alguna cosa diré, bàsicament perquè ho tinc apuntat aquí a la mà, amb boli, d'acord? La primera és que a la una tenim un programa, no ens allargarem gaire. La segona és gràcies a l'Acadèmia pel premi. I després un reconeixement a la gent que fa ràdio darrere de les càmeres, i sense la qual, per exemple, els micros no funcionarien a la primera. Seria molt difícil començar a parlar si no hi ha algú que prem aquell botó i que t'entén. A la primera tu pots parlar, però després ningú no t'escolta. Al Salvador li hagués agradat estar aquí. Ara ens toca presentar una dona que l'heu vist a la tele especialment. És una dona tot terreny perquè va començar fent guions per gent molt important a la televisió. L'hem vist a la nit al dia fent entrevistes absolutament necessàries perquè ens despertaven l'esperit crític que tots hem de tenir com a ciutadans d'un món cada cop més complex. Us demano un aplaudiment fortíssim per una dona necessària i inspiradora del nostre país. Mònica Terribles. Aquest premi, quan em van dir que ens el donaven, vaig pensar que el donaven al reconeixement del Matí de Catalunya Ràdio, que és un programa que fa molts anys que evidentment es fa, que al darrere dels micròfons d'aquella casa hi ha hagut el Josep Cuní i l'Antoni Bassas un munt d'anys aguantant el lideratge. Ells són homes de ràdio. Jo vaig començar a la ràdio fent informatius i ara fa molts pocs mesos que estic al capdavant del Matí de Catalunya Ràdio, i és un premi que em fa il·lusió, especialment per l'equip d'aquella casa, els muntadors musicals, els tècnics, que sovint ens n'oblidem quan s'atornen els premis, les productores i els redactors que fan possible 7 hores de ràdio cada dia. I jo tinc tot per aprendre a la ràdio. Aquest matí entrevistava Luis del Olmo i em feia fins i tot vergonya fer l'entrevista perquè pensava, deu estar pensant que ho estic fent tot fatal.